És primera hora del matí, estem a Sedaví, a València. Aquí hi ha policies locals de Montcada i Reixac, Pallafols, Sant Iscle i Santa Susana, sobretot, entre altres, també ADF, particulars que han vingut a ajudar, etc. Hi ha Mossos que no venen d'uniforme, són els únics que no venen d'uniforme. Fins i tot, a més, venen perquè han agafat vacances o uns dies de permís o el que sigui. Hi ha un aspecte molt curiós, i aquest és un prec pel president de la Generalitat, Salvador Illa, i per la consellera d'Interior, Núria Parlon. Són els únics que no van d'uniforme, perquè no els hi han permès. Hi ha versions contradictòries. Una, que la Generalitat Valenciana no ha demanat o no ha autoritzat la vinguda de Mossos, i dos, que la Generalitat no els ha enviat. Però aquesta ha estat una ocasió immillorable, president i consellera, aquesta ha estat una ocasió immillorable per... Perdó. És maquinària passada que ha vingut especialment de Montcada, que se'n va ara a desenrunar carrers. O sigui que... Doncs això, el que deia, hagués estat una ocasió immillorable dels Mossos per millorar la seva imatge. Prefereixo no recordar esdeveniments passats, fins i tot recents. Se va escapar algú. Doncs això, perquè aquí ja la veritat és que hi ha policies locals, hi ha de tot arreu. No sé, com deia, hi ha versions contradictòries. Alguns diuen que la Generalitat Valenciana no ho ha demanat i altres que la Generalitat de Catalunya no ha autoritzat. Però insisteixo, hagués estat una gran ocasió per millorar, com deia, la imatge dels Mossos. Jo crec que fins i tot per millorar la seva autoestima, que també tinc la sensació que en alguns casos està tocada. Perquè, clar, durant molts anys han estat en el centre del debat, han estat allò qüestionats per una banda i per l'altra, i fins i tot erosionats des de dalt i des de dintre. Ho dic perquè diputats del Parlament, per exemple, no vull enrere fons polítics, els de la CUP, o fins i tot l'exconseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, me'n recordo una vegada que va votar a favor amb la CUP, a favor d'un òrgan extern de control dels Mossos d'Esquadra, com si no estiguessin prou controlats. Afers interns, control judicial, control administratiu, control de la pròpia conselleria, etc. Em deixava també Aurora Madaula. Recordo una vegada fer unes declaracions davant del Parlament per TV3 que estàvem una policia democràtica, com si els Mossos no fossin una policia democràtica. En fi, president de la Generalitat, Salvador Illa, un prec, enviï Mossos. Xavier Rius, des de Sedaví, València.